Distribució dels àpats. Una de les claus per aconseguir alimentar-se de manera saludable consisteix a distribuir l'aportació energètica i de nutrients al llarg de la jornada. Per començar, l'esmorzar és l'àpat que aporta l'energia necessària per afrontar el dia. Si realitzes un esmorzar complet i equilibrat, milloraràs el rendiment i la concentració. L'esmorzar ideal es pot fer en dues preses, una a primera hora del matí i una altra a mig matí. Es recomana que inclogui entre les dues preses cereals, làctics sense sucre i fruita. El dinar és l'àpat principal del dia. Ha de contenir verdures i hortalisses, hidrats de carboni, proteïnes. En els adults, per norma general, les quantitats s'han de combinar de la manera següent. La meitat de la ingesta ha de ser en forma de verdures i hortalisses cuites o crues. Una quarta part ha de contenir patates o cereals integrals, com el pa, la pasta o l'arròs, i l'altra, aliments proteics com la carn, el peix, els ous, els llegums o la fruita seca. Finalment, la fruita o els làctics han de consumir-se a les postres. El berenar constitueix una recàrrega d'energia per continuar la jornada i es recomana que inclogui un cereal, un làctic i una fruita. Cal que estigui força allunyat del dinar, però sense que tregui la gana per al sopar. Tampoc ha de ser gaire abundant. Finalment, el sopar s'associa al plaer i al relaxament. S'aconsella fer un sopar lleuger, fàcil de digerir i a una hora prudent per tal que el cos tingui temps de fer la digestió abans d'anar a dormir i es faciliti el descans nocturn. Igual que el dinar, també ha d'incloure aliments de cadascun dels grups en la mateixa proporció, però en menys quantitat i amb coccions més suaus. Per a més informació, consulta l'skill d'infermera virtual.